Entenem. Expliqueu. A la muntanya, a caminar i a veure els llacs o els rius. És l'època més baixa d'aigua, no? Va, que el tiro pel cel. Quina nena més tonta! Està, tio. A veure si aguanta. Mira, mira. Aquest és... Oh, merda, l'he perdut. És helada. Jo diria que l'escalada no és el preferit a l'Alba. Sempre a l'última, a veure quina cara fa. Ben enfadada. Vinga, Adri. Intentarem pujar allò, però... Mira, allà hi ha persones, no sé si es veuen. Intentarem pujar allò, allà dalt de tot. A la punta? Sí. Intentarem pujar, però... Bueno, costarà bastant. Allà n'hi ha dos. Costarà bastant, costarà bastant. Ho provem? Sí, va. Vinga, va. Aquí rebem tot el d'esto. Vinga, iniciem l'ascens. Sembla poc des d'aquí, eh? Però la mama està allà baix, allà baix. Jo proposo que cada X metres doncs descansem un rato. Guai, aquí costarà. Costarem un pujant. Per què? Bueno, aquí només ens queda una ampolla d'aigua i ens queda tot això. O sigui que arribarem allà dalt. Sí. No sé, Com una ampolla d'aigua, què vols fer? I a sobre és de centilitre. Neu. Hem pujat ja, sí, amb tot el que hem pujat tot això. Posem neu a l'ampolla buida. Els cotxes i tots estan allà baix de tot. Posem neu a l'ampolla. Posem... Mirem de pujar fins als 2.000, crec que són 2.700. Vale? Però fot calor, i que està bé. Estem al mig de la neu, però fa calor, estem amb màniga curta. Ens queda una ampolla d'aigua, no? Sí. Però jo crec que quasi ho fem. Tornem a provar? Sí, però Vinga, per què no posem neu a l'ampolla? Això en cas de supervivència, com en Fran de la Jungla. Vale. Va. Joder, tio. Trobo a faltar la Play. I tant, no? I el sofà, que no pas pujar això, no? L'habitació... La Play... Doncs res. Els altres de Halloween i nosaltres aquí. Collons. Veiem a l'Alba? Aquest és el primer llac que hem vist. Tio, costa creure que hem pujat tot això, eh? I l'Alba i la mama estan allà, mira'ls. On estan? Aquí baix. Mira-les. Ah, sí! Eh, Sí! Això és tot el que dona el zoom, eh? Fes una senyal per a veure on estàs!
Mira baix. Te veig. És tot el que dona el zoom, imagina't si està lluny. No te veig! Hem arribat al cim. Però sí, Bueno, encara ens queda allò. Però Algú més. et pots dir que hem arribat. I aquí ja tenim una foto d'un llac, que maco. hòstia. Colló. Hòstia. Colló. Mira quin llac, tio, quina passada. És més gran que l'altre. O no? Bueno, mira, ens falta, Sí, per fer la veritat, ens falta arribar aquí. Però es pot dir que ja hem arribat al cim. Alba! Ens queda molt poc! Va, anem. Vols dir que arribo allà dalt? Jo sí, tio. No me siento las piernas. Ara està pla. Ara sí. Tot pla. Mira, Hi ha gent. calla, calla. Aquell sí que és el pic. Anem fins allà. Va. Bueno, va, fins a dalt de tot. Fins al cim. Vinga, va, que ho heu aconseguit. Sí, jo vaig amb... Què ens expliques? Que ens ha costat, però que al final hem arribat, no? Sí, Això que s'ha pres. jo també. Sí. Vale, jo també. Home, va, l'esforç ho aconseguim tot. Hòstia. Ja ens quedarà baixant. Ja hem tornat a mirar. Sí, bueno, no sé. Hem trobat aquests nois, que van ben preparats per tirar el tall. Ara sí. Mica l'enfonso. Ui. Quina passada. Hem aconseguit o què? Sí. Mira aquí, campió.